família. Aquest és... Bueno, sóc a l'EA3, Hotel Jurit Òscar, Josep, que em disposava, m'he disposat a fer el concurs d'aquest cap de setmana, del 30 i 31 d'octubre, de l'SSB al CQ Worldwide. M'he vist obligat a fer-lo aquí baix a la Garriga, per la previsió de temps que tindria allà a Centelles, a la muntanya, i m'he quedat aquí baix. Vinga, no és el mateix, no és el mismo, com diu la cançó. La instal·lació, com sempre, un parell de boxons, 15 i 20, d'acord? Un màstil més enllà per a suportar una delta loop de 10 metres i un dipol de 40-80. I com no, una ona completa, una de 40 metres. Vinga, aquestes són les condicions com habitualment intento fer. I repeteixo, no és el mateix que fer-ho a Centelles. La meva furgoneta, ja la coneixeu, ara s'estava caient la cadira del vent. I aquí la instal·lació, com sempre, clàssica. L'amplificador, l'emissora i els trastos. Per cert, ja estava desmuntant com hem recordat que tenia que fer-vos el vídeo. Família, salutacions. Adeu de l'EA3, Hotel Jurit Òscar Josep, 73. Yeah.